Bona tarda, estem aquí a l'entitat Els Solidaris de la Granada per presentar la setena cursa i caminada en favor del Banc d'Aliments del municipi. I és que aquest any creiem que degut a la pandèmia que ens acompanya, que ens està acompanyant, pensem que és un any que seria molt important de continuar amb aquesta cursa i caminada solidària, ja que tot és 100% solidària i per tant tots els beneficis econòmics aniran destinats com cada any al Banc d'Aliments. Cada vegada hi ha més famílies del poble i també dels pobles del voltant que són membres del Banc d'Aliments i s'han multiplicat aquestes famílies. Per tant, és un any que us volem demanar el màxim de participació possible, ja que, com hem dit, és 100% solidària. El format serà diferent perquè ens hem d'acollir a les noves mesures de seguretat i serà semi-virtual. Ara els meus companys explicaran en què consisteix aquesta semi-virtualitat. Moltes gràcies i us esperem en aquesta cursa especial. Atès que estem en aquestes circumstàncies excepcionals i volíem fer la cursa de caminada, perquè al tractar-se d'un esdeveniment solidari hem considerat que, sobretot ara que hi ha molta emergència social, encara més motiu per intentar buscar un format i realitzar-la. És per això que no hi pot haver, primer, no hi pot haver aglomeració de gent, ni a les sortides ni a les arribades, i a més, com que s'organitza des de Càritas, que per edat també pot ser un col·lectiu més vulnerable davant la Covid-19, hem ideat un format perquè la gent també es pugui apuntar i pugui col·laborar. D'entrada, qualsevol persona pot col·laborar sense prendre part ni a la cursa ni a la caminada, és a dir, a partir de 5 euros es pot aconseguir un dorsal i així es col·labora, no? Que és una iniciativa que ja s'ha fet en diverses curses durant el confinament. Però a més, volíem donar un format una mica més deliciant i llavors hem fet la possibilitat de fer el que era la cursa en si. És per això que tant el circuit de 7 quilòmetres com el de 15, que eren les dues curses que hi havia sempre, del dilluns 6 de juliol al diumenge 12 de juliol, des de les 00 del dilluns fins a les 24 hores del diumenge, estaran marcats. Estaran marcats amb cintes, amb punts quilomètrics, amb el tema de cartells avisant del perill, perquè clar, és una cursa, però hi haurà trànsit rodat i s'ha de vigilar també que passen cotxes o tractors o el que sigui i s'ha d'anar amb més atenció. Hi haurà la cursa marcada durant aquests 7 dies i tothom qui vulgui, si s'inscriu prèviament, que com deia és un mínim de 5 euros o l'aportació que es consideri necessària a cadascú, llavors podrà prendre part a la cursa. La cursa començarà aquí al centre cívic, hi haurà una línia que marcarà la sortida i també l'arribada, i un cop es realitzi s'haurà d'enviar a l'adreça que ja rebreu un cop us apunteu i demostrant que heu fet el circuit. Per tant, fa falta evidentment una aplicació amb algun rellotge o amb el mòbil, i llavors el temps s'integrarà amb la classificació. Si es vol prendre part a la cursa de 7 quilòmetres, us heu d'apuntar a la cursa de 7, i si voleu fer la de 15, a la de 15. Si voleu prendre part a les dues, us hauríeu d'apuntar a les dues. I bé, la idea és aquest format així una mica diferent per aconseguir d'entrada que la gent que vulgui pugui col·laborar encara que no faci la cursa o encara que no faci la caminada, però a més aportar aquest al·licient del fet competitiu, que també fa uns quants mesos que no hi ha cap tipus de cursa i no n'hi haurà cap fins a final de juliol en principi, i així presentem una mica d'innovació i poder fer front a l'emergència social, que al final és el motiu pel qual es fa aquesta cursa. Tal com ha dit Roger, és una novetat, totalment nou per nosaltres, com pels participants que vulguin formar part d'aquest projecte. És la setena edició i no volien renunciar als ingressos que fem cada any amb els guanys que obtenim de la cursa. I llavors se'ns va ocórrer fer aquest format de semivirtual que possiblement sigui de les poques curses, poques a Catalunya, que es puguin fer en plan competitiu a data d'avui, perquè a partir del 25 de juliol sí que s'obre el calendari ja de curses oficialment a tot Catalunya.
Llavors, bueno, el circuit estarà obert, tal com ha dit Roger, marcat en cintes, en guix, al terra i cartells, no? Punts quilomètrics, cursa de 15 a la dreta, cursa de 7 a l'esquerra i contínuament senyalat a tots els punts perquè no n'hi haurà ni voluntaris, la cursa estarà oberta al tràfic. I això ja ho deixem en constància amb el reglament, que s'ha de tindre molt en compte pues, tots aquests temes, no? Que la cursa es pot fer a qualsevol dia, a qualsevol hora, dintre del 6 al 12. I bueno, esperem que pel tema de solidaritat més que res, pues, la gent s'animi. Pues, no? I després pues, està el factor competitiu, que sempre agrada, i aquesta gent... Pues, a través de qualsevol aplicació, com ha dit Roger, el Wikiloc, el Runstatic, Garmin, Strava, pues, gravar la seva cursa, això verifica que ha fet el recorregut, vale? I dona constància que ha fet el recorregut, o el de 15 o el de 7, i ens envia i nosaltres fem les classificacions. També cal dir que els trofeus, també per evitar l'aglomeració de gent, no? I que sigui una cosa més personal, pues, tan sols vindran els guanyadors. I es farà el dia següent de tancar les inscripcions, que serà el dilluns dia 13 a les 8 de la tarda aquí al centre cívic. I vindran pues, bueno, representants de l'Ajuntament, vindrà possiblement el mossèn i farem l'entrega de premis, com cada any. I bueno, invitar, com cada any, a tota la gent a que participi, ja no per el tema esportiu, el bàsic és el tema social, donada la situació tan greu que s'està vivint, no? I és el que nosaltres prioritzem, no? El tema de solidaritat i que la gent pues, participi, que faci la seva aportació de 5 euros, de 10, de 20, el que vulgui. Això va en funció de cadascú. I bueno, pues, l'ho dit, us esperem a tots. Us volem animar a fer la inscripció. Aquestes ja estan obertes. Podeu trobar el link al web de l'Ajuntament de la Granada i us animem doncs, a fer una aportació. A nivell simbòlic hem posat 5 euros, però es pot fer l'aportació que considereu. També us volem dir que hi haurà un punt físic, segurament als vols de la Festa Major, que és quan doncs, més persones sortiran, per poder fer la preinscripció, per poder fer la inscripció a la cursa. Ja us detallarem lloc i hora. I res, animar, si us plau, a tothom que estigui veient ara aquest programa doncs, a col·laborar, perquè és més enllà d'un esdeveniment esportiu, és per una causa doncs, que ens afecta i ens ocupa a tots i totes. Moltes gràcies.